La volta al món a peu, dia 130. Ostres, tu, quant de temps feia que no podia fer el cafè pel matí. Molt bé, i aquest camp espectacular, amb aquesta llum ja, el sol força dalt, són les 8:08. Clar, havia de dormir bé, perquè ahir vaig anar a dormir a mitjanit, a les 12, perquè el partit, que al final va acabar bé, doncs clar, aquí comença a les 10 i acaba a les 12 el partit. D'acord? Molt bé aquest lloc, a part dels mosquits, aquest matí encara n'hi havia. He recollit tot. Anem a la carretera, que com podeu veure ara, vindreu amb mi, està literalment al costat d'on he acampat. Vull dir, puc començar a caminar ja en res. Així que seguim una mica cap al nord. Porto 4 mesos fent la volta al món a peu i he vist moltes coses sorprenents, però crec que aquesta és de les més sorprenents que he vist mai. Un avió a sobre una casa. És una espècie de cafè o restaurant o bar o el que sigui, però és molt gran, aquest avió. I té pinta que era com de veritat, no? I que l'han posat allà. Increïble. Bé, he arribat a Aiginio, i res, vaig a fer el segon cafè, a carregar la bateria i el que faig normalment. Hi ha moltíssimes pastisseries. Aquesta zona de Grècia, bueno, en general a tota Grècia, veig que a la gent li encanta el tema del cafè, el bar i tal. Atenció perquè estic veient 2 nius, crec que de cigonya, és això? Aquí un, sobre un pal. N'hi ha 2, no? No sé quin animal és. Algú ho sap? I allà hi ha un altre. Veig unes coses blanques. És un altre animal o serà un ou? No, no serà. Ostres, tu, que guapo. Apropant-me a l'autopista, el mapa em diu que vagi per allà, que hi ha un pas inferior de l'autopista on podré superar-la, no?, per sota. Però tinc por de que sigui com aquest, que estigui inundat completament i hagi de mullar-me els peus fins als genolls o encara més. Passo. Per tant, bueno, hi ha 2 opcions. Una, fer la volta, una volta bastant gran, o 2, intentar baixar per un talús d'aquests, no és aquest, és més endavant, per un talús d'aquests, que evidentment no hi ha camí, però bueno, és un petit talús i crec que ho podré fer. I serà aquesta part, aquesta opció la que intentaré. Doncs d'aquí venim. Aquesta és la carretera que hem d'agafar, allà està l'autopista, i aquest és el talús pel que he de baixar. Buah, és molt més pronunciat del que jo m'imaginava, Va. És que és bastant vertical, No sé, ho intento, va. Ara aquí un pal de trekking no m'aniria malament. A veure... Bueno, gràcies a les herbes, més o menys, puc anar baixant. Tot això per no donar una volta de què? Bueno, 1 quilòmetre potser era extra, o 2. Ui, mig. Val. Estic a mitja part, una mica menys. Ui. A veure... Aconseguit. La 1:30 paro a dinar en un poble molt petit
Bueno, al principi he dit, ostres, no hi ha cap gos. I després sí que hi ha gossos, però bueno, tots tancats, que és el bo. Dinar, pa amb pernil. No, amb pernil no, amb gai d'indi. Sí, aquí a l'església que hi ha un banc i hi ha una mica d'ombra d'aquest arbre. Avui no fa tanta calor com ahir, sobretot perquè hi ha una mica de núvols i clar, això, vulguis que no, dissipa bastant el sol i ajuda bastant. Vaig a menjar. A les 3 de la tarda segueixo caminant per aquí. No hi ha realment res aquí. Estic entre la platja a una banda i les muntanyes a l'altra i és que tots són camps, alguns arbres fruiters i poc més. Per què no vaig per la platja? Perquè no us imagineu la típica costa en aquesta zona, perquè tot això és un delta, d'acord? Llavors no està urbanitzat, no hi ha ponts, no hi ha carreteres, llavors no es pot passar per aquí. I les muntanyes doncs en queden ja lluny i per aquella zona vaig anar-hi l'altre dia, que vaig anar al meu amic André. Tractor darrere meu. Fa una mica de vent, això està molt bé perquè refrigereu una mica, Bé, rebo molts missatges vostres, sempre us ho dic, tant del YouTube com e-mails i missatges privats a l'Instagram i ha arribat un punt que és que són masses i és impossible respondre'ls tots. Si m'envieu un missatge per l'Insta, probablement us doni el like de «Ei». Igualment, ho llegeixo tot i un dels missatges que més il·lusió em fa rebre és quan algú em diu que està aprenent català gràcies als meus vídeos, o que li serveixen com a ajuda, o el que sigui. Això sempre em fa gràcia i crec que és un dels objectius, de les persones que fem creació de contingut, doncs una mica que el català pugi. I en relació a això, hi ha una gent que es diu Easy Catalan, que és un canal de YouTube, també tenen canal de Discord, és com una plataforma així per aprendre català, i l'altre dia em van fer una entrevista, i us deixo l'enllaç a la descripció. Això va ser quan estava encara a Albània, però l'han publicat ara, i bueno, parlo de la volta amb una peu i coses així. Doneu-li una ullada, si voleu. Les 5:11, aquests dies, com us dic, estem a una zona així una mica de delta i no podem anar per l'autopista, que és el més recte, per tant hem d'anar per carreteres secundàries i hem hagut de fer bastanta volta. I mireu, l'autopista està allà, no podem passar, però el mapi ens guia bé per carreteres on sí podem passar i ara em trobo a un pont amb taulons de fusta. No sé si n'havíeu vist mai cap d'aquests així com a carretera de tipus nacional, estem parlant, aquesta carretera d'aquí. Tremola una mica i tot, aquí poden passar cotxes. Bueno, nacional m'he passat una mica, diria això com a màxim comarcal. D'acord, queden 6 quilòmetres per arribar a un poble. Necessitaria parar, comprar aigua, tal, recarregar. Una mica just perquè, clar, ja a les 7 i pico 8 he d'acampar. Però bé, és bàsicament seguir aquesta carretera fins al final. Doncs ja he arribat a Nea Malgara. Segueix el vent, segueix el vent. Com aquesta nit tinguem aquest vent, potser és la primera nit ventosa de la volta amb una peu. D'acord, a veure si puc trobar algun bar o així per carregar una mica la bateria. D'acord, doncs ja ho tenim això. Segueix fent una mica de vent, bateries carregades, descansat una mica i són les 7:05, per tant, queda una hora de sol més o menys, no podem badar i hem d'acampar. Problema: 1, el vent, que no ens el trobem de sobre perquè estem aquí. 2, els mosquits. Aquesta zona, pel que he vist al mapa, ara buscant una zona d'acampar, hi ha molts canals, hi ha un riu. Crec que avui pot ser igual o pitjor que ahir. He estat buscant algun tipus d'amagatall o lloc que estigui més allunyat dels canals, però està bastant complicat. Està bastant complicat perquè si em poso a allunyar-me molt d'aquesta ciutat, n'hi ha una altra després, que clar,
no puc entrar en aquesta ciutat i acampar enmig de la ciutat, no? Per tant, doncs, bueno, crec que la qüestió serà trobar un camp, com sempre, amagat, i els mosquits simplement serà qüestió de ficar-me ràpid dintre la tenda i ja està. Sortint del poble, apropant-me a la zona dels mosquits, no sé si quan fa molt de vent també hi ha molts mosquits. Bueno, jo ara mateix no en veig cap. Clar, jo vaig comprar un antimosquits, us en recordeu? Que era pels gossos, que no l'he fet servir encara. I clar, home, ja que tinc això, fer-ho servir, no? Jo pensava que això era més tipus insecticida per la casa, no? Però no. L'he preguntat a la intel·ligència artificial i això és per aplicar a la pell. Això porta un 25% de DEET, que és una substància insecticida bastant potent, i no es pot tirar a la roba, perquè pot fer malbé els teixits sintètics, però a la pell sí. A la cara directament no, però així a la mà, en teoria, ho tires a la mà, llavors t'obliques una mica a la cara, a les zones que poden quedar exposades. Jo m'estic fiant de la intel·ligència artificial, però potser és una liada i ara em cremaré la pell, No crec. D'acord, bueno, una mica per aquí. I a les mans, que ahir em van picar. Clar, el seu seria treure la samarreta i tirar-me una mica per l'esquena perquè et piquen també a través de la roba, no? És brutal, és brutal. I, bueno, doncs jo diria que ja està. A veure si hi ha més sort avui. Vale, he gravat el clip anterior allà, literalment a 100 metres d'aquí, i m'agrada perquè estic just a la sortida del poble, no hi ha tants mosquits, diria, perquè estem una mica lluny del riu i de la zona de canals, i hi ha aquest restaurant d'aquí. Bé, restaurant sé perquè posa el Google, val? Però si ens apropem, veurem que té un candau i hi ha unes taules que bé, que no... Bé, aquest restaurant potser a l'estiu, però ara no està obert, demà al matí no... Bé, dubto molt que estigui obert. I què passa? Que bé, estem aquí al costat de la carretera i aquí, si baixéssim, estaríem protegits de les vistes dels cotxes. I, com us dic, estem una mica lluny del riu, per tant està bastant bé. Hi ha 5G 4 ratlles, que m'interessa molt perquè vull jugar al Barça, i hi ha aigua. Bueno, l'aigua està bé perquè puc ser una mica més generós per rentar-me els peus, per cuinar aquesta nit i tal. Doncs ara, quan deixi de passar algun cotxe, ja està, diria. Val. Vaig a baixar, que no em vegi ningú. A veure què. Seria aquí. També estem una mica més protegits del vent, jo crec, perquè estem al costat del talús i allà està la carretera, no? Allà estan els cotxes. A veure, els cotxes... Bueno, si s'hi fixen podríem veure una llumeta. Sí, està un pèl a la vista, Un pèl només, però sí que està una mica a la vista. No sé si es veu que els cotxes estan aquí. Ja es veuen bastant. M'ho penso. Vinc d'allà, he caminat uns 200-300 metres i m'he trobat això, inesperadament, un tros sense res, sense herbes ni res. Això està molt bé quan no hi ha herbes, perquè normalment vol dir que hi ha menys bitxos, saps? I és més còmode plantar la tenda. Segueix fent vent i, a més, estic... Aquí sí que estic completament ocult dels cotxes. Hi ha una estació meteorològica aquí, curiosament. Aquí està bé, aquí està perfecte. Està perfecte. Planto. Doncs ja està. 46 quilòmetres avui. 46 quilòmetres. He fet tant perquè hi havia molt pocs llocs on parar. Entremig, a la part crucial de la ruta, a la zona del migdia, no he trobat res, per tant, doncs he seguit caminant. Bastant cansat, menys calor que ahir, però bueno, una mica avorrit avui. Ha passat poques coses i una mica emprenyador el vent. Ja m'ha anat bé parar una mica abans avui perquè he fet una cosa que feia dies que havia de fer, que és posar les noves piquetes. Si us en recordeu de l'últim vídeo, vaig recollir unes coses, el paraigües i unes piquetes. I hi ha un parell de jocs de la tenda que no tenen el fil, el cordino, per posar les piquetes. Llavors em vaig comprar una a Tessalònica l'altre dia i ara l'he posat. Bé, m'he fet un nus molt simple, no és ajustable. Res, simplement he tallat els dos trossos, els he sellat perquè no es descordin amb el flamisell
I després doncs, he fet un nus així simple, que és molt sòlid aquest nus, i doncs res, clavar la piqueta i ja està. No sé si l'he fet una mica massa llarg el nus, i bueno, ho provaré així aquests dies. Si veig que hi ha situacions que veig que, ostres, que necessito un nus ajustable, bueno, llavors ja potser el faig, perquè em sobra una mica de cordi, no? Però bueno, jo crec que en principi anirà bé. Per què són aquests nusos? Pel vent? Bueno, una mica pel vent, avui potser va bé, no tant per això, sinó perquè allunya la capa exterior de la tenda de la tenda. Llavors això fa que els dies d'humitat, que avui no serà un dia d'aquests, els dies d'humitats, els dies de pluja, com hi ha menys contacte, doncs no em mullaré per dintre, com aquells dies que em va passar a Croàcia, que vaig tenir un vessal a dintre la tenda, doncs això en principi ara, a partir d'ara, no m'hauria de passar. Ara mateix tinc posades 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 piquetes a la tenda. És més pes, però, bueno, tu. La comoditat és més important en aquest sentit i no mullar-se. 2 cafès, un refresc. He parlat amb una noia d'un supermercat que s'ha quedat flipant quan l'he dit que havia vingut des de Barcelona aquí caminant. La gent no es sorprèn quan li dic que vaig a fer la volta al món, o sigui, sí que es sorprenen, però quan de veritat es queden així parats és quan els dic he vingut des de Barcelona aquí caminant. Aquí és quan se'ls explota el cap. Incidents en gossos, avui res, gossos molt bordadors però darrere tanques. I de diners, doncs m'he gastat 6 euros a l'esmorzar, 7 euros al supermercat i ara 3 euros. Diria que ja està, avui baratet. Vaig a sopar i avui Barça. Soc una mica tribunero aquest any, no estic gaire confiat, i més tenint en compte que tenim la baixa del Rafinha, que era el millor jugador i un tio molt intens que en aquests partits jo crec que li va bé, però bueno, no sé, no ho tinc tan clar. Crec que podem passar, sí, contra l'Atlético, però no soc tan optimista com alguns que diuen que ja ho tenim fet. No, que va, jo crec que patirem bastant. Per cert, els mosquits. Avui que m'he preparat allà amb l'antimosquits tal, doncs no hi ha mosquits, tu. Bueno, millor no em queixo. Així em podré rentar els peus, perquè l'altre dia és que hi havia tants mosquits que em vaig haver de ficar dintre la tenda ràpidament i no vaig poder rentar ni els peus, allò que faig sovint últimament. Vinga, ja està, senyors. Bona nit, fins demà.